Ja tornem a estar aquí, dijous que ve tenim classe normal, a l'altre ja comencen les setmanes rares, del Nadal i de les festes i tot això, però de moment encara anem fent normal. Seguim amb el tema de les aplicacions de Google, no pas perquè ens patrocini Google, ni molt menys, sinó perquè Google el tenim tots els serveis, i sí que és veritat que hi ha serveis que podem tenir amb altres aplicacions, amb altres empreses, però també és veritat que dius, si a un ja li estem donant les dades, per què donar-li també a un altre? Llavors, en aquest cas, les aplicacions que jo us vaig explicant una miqueta, la setmana passada vam veure al YouTube, aquí sí que, per exemple, és una aplicació que, arribat al cas, podria ser de pagament, és a dir, jo a YouTube puc veure vídeos, puc subscriure a canals, que és tot gratuït. En el moment que ja vulgui agafar, de passar de YouTube a YouTube Premium, per no tenir anuncis i tot això, llavors sí que ja et demana un preu. Aquest preu, quan te'l demana, ja t'ho diu allà. Dius, vols fer Premium, valdrà, això et costarà tant. Has de donar el teu consentiment, has de donar la teva targeta de crèdit o sistema de pagament i confirmar que vols fer-ho. Ara aquí les altres aplicacions que anirem veient són una mica de diferents aplicacions que aquí ja no hi ha servei de pagament d'entrada. Que avui no hi hagi servei de pagament no vol dir que demà surti una altra actualització i que te facin pagar per X cosa, però d'entrada avui, tal com estan, no hi hauria, i les anirem veient. El tema del Maps, veieu que aquí que hi ha el Maps ja el mirarem un dia perquè el Maps ja és una aplicació que mereix una classe sencera, vull dir, no és una aplicació com les altres que anirem veient ara, diferents cosetes. El Maps, Google Maps, que aquesta sí que ja podem estar i podríem estar una hora i més, però bueno, jo crec que amb una classe sencera dedicada al Maps ja en tindrem prou. El cerca, el YouTube ja el vam estar veient, el Gmail, que seria el correu, contactes, tots els contactes que tenim dintre de la nostra agenda, el Drive seria del núvol, i aquí ja vendrien una mica les que veurem avui, que seria tema calendar, traductor, i començarem per aquesta, que és el Google Keep. Keep, que seria aquesta, que jo ara l'obriré, les utilitzaré des de l'ordinador per un tema de pantalla, que ens és molt més fàcil veure les eines perquè estan totes molt més estructurades. Però amb el telèfon ja veureu que igualment ens hi sortirà. En aquest cas pot ser que la tingueu, o pot ser que sí, pot ser que no, depèn del telèfon. De vegades venen instal·lades, de vegades les instal·la a part. Si la volem instal·lar hem d'anar a la Play Store i des d'allà la instal·lem. Es pot instal·lar en el telèfon, sigui el sistema operatiu que sigui. Jo ara us l'ensenyo des de l'ordinador perquè és més fàcil d'accedir-hi i així la veiem millor. Des del telèfon també la veurem, però clar, llavors les icones són una mica més petites. Però és una aplicació de notes. A diferència d'altres aplicacions de notes, quan nosaltres utilitzem una aplicació de notes des del telèfon, aquella aplicació i aquelles notes estan en el dispositiu, a dintre. I si tu vols consultar les notes, has de tenir accés al dispositiu, si no, no pots accedir-hi. Aquesta aplicació, en comptes de guardar-se en el dispositiu, es guarda en el núvol. El núvol sempre relacionat amb el nostre correu electrònic, que ja el tenim iniciada la sessió. De manera que ara, les notes que jo apunti des d'aquí, les puc consultar des de qualsevol altre dispositiu que jo iniciï la sessió amb el meu correu electrònic. Ara veureu que jo aniré apuntant notes amb l'ordinador i se m'aniran actualitzant amb el telèfon. O aniré modificant les notes des del telèfon i s'aniran actualitzant en l'ordinador, de manera automàtica. Quan obres, sempre, com l'altre dia us deia, mirem en Z, la pantalla, les notes, les principals eines les tenim a la part de dalt. Aquí ens diu que és l'aplicació Keep, fes una cerca, en aquest cas no tenim cap nota, per tant no hem de buscar res, però si tenim moltes notes, aquí tu pots fer la cerca dintre de l'aplicació de notes. O sigui, nosaltres ara hem entrat en el telèfon seria la nostra casa, però ara hem entrat a l'habitació de les notes, seria l'aplicació de les notes, i ara estem allà dintre. Dintre d'aquesta aplicació, d'aquesta habitació, podem fer cerca de les notes que tinguem allà. Per tant, si nosaltres ara fem una cerca, buscaria dintre del que tenim allà, aquí a les notes apuntades. Aquí em diu fes una cerca, aquí diferents eines, veieu sempre la rodeta aquesta seria de configuració i aquí ens posa notes, recordatoris i edit etiquetes. De notes podem tenir tres tipus en genèric. O
O sigui, quan jo m'apunto a alguna cosa, comprar el llibre, per dir alguna cosa, no tinc data, sé que haig de comprar aquell llibre, però no tinc data ni haig d'anar un dia o una hora concreta per fer-ho. Una altra cosa és que jo digui, en recorda't que has de comprar el llibre. Llavors, què vol dir? Que vull recordar-ho, o sigui, no és allò que tinc la nota ja, sinó que vull recordar-me, per no oblidar-me que haig de comprar aquell llibre. I una altra cosa és que digui, dissabte a les 10 del matí, dissabte 3 a les 10 del matí haig d'estar a tal lloc per comprar el llibre. Clar, llavors aquí tenim, per un costat, les notes que tu apuntes. Una altra cosa serien els recordatoris i una altra cosa és quan ja ho poses en el calendari. Serien els tres tipus, diguéssim, de notacions que podem fer. Amb aquesta aplicació nosaltres podem tenir les dues primeres, una nota o un recordatori. I podem fer una nota simplement apuntar-ho o fer una nota amb recordatori. Ara aquí veieu que diu, crea una nota, que és la millor manera de veure-ho. Jo aquí escric, en el moment que ja comença a escriure veureu que ja comença a canviar la pantalla. Jo li dic, estic fent proves i veieu que ja agafa una nota i ja s'ha convertit en una caixa una mica més gran que ja em permet afegir un títol i aquí sota ja hi ha tota una sèrie d'eines. Li puc posar... I per què et surt això que hi has posat? Simplement, o sigui, ara vosaltres des del telèfon, jo obro les notes i aquí en les notes, a la pantalla, hi ha un mes a la part de baix. Doncs aquí vosaltres cliqueu al mes i aquí ja s'obre aquesta pantalla, de manera que podreu afegir-hi, doncs aquí ja posa, sortirà el títol i us surt nota. I després aquí baix surten una sèrie d'eines que ja les anirem comentant. Les eines... Les eines que aquí em surten desglossades, com aquí no tinc tanta pantalla, directament surten 3 punts. Dintre de la nota, llavors si jo clico els 3 punts, allà veig les notes que tinc aquí desglossades. Aquí penseu que és una aplicació que és gratuïta i el fet que apuntem o no apuntem no implica res. O sigui que podeu provar tranquil·lament, sense cap por, que com a molt fareu una nota i després l'esborrareu, però ja està. A mesura que anem practicant és quan nosaltres anem veient com funciona i si la trobem útil l'aplicació, cada cop l'utilitzarem més. Si no, farem servir una altra cosa i ja està. Jo ara aquí al títol, clar, aquí puc posar, per exemple, abans us deia, en recorda't de comprar el llibre o comprar aquell llibre. Jo ara aquí podria posar el títol, llibres a comprar. Llavors aquí no només apuntaria un llibre, sinó que podria apuntar una sèrie de llibres. També podria fer llista de la compra, títol, llista de la compra i aquí totes les coses que vull comprar quan vagi al súper. Aquí poso exemple de nota. Aquí poses el súper o botiga, no sé què, a l'enveïria, casa meva. Exacte, el que vulguis, o sigui, quan vagi a tal lloc comprar això, quan vagi a tal súper comprar el que sigui, tu pots anar aquí escrivint, veieu? Tot el que vulgueu, jo puc anar escrivint i la nota es va fent gran a mesura que jo li vaig afegint text, sense cap mena de problema. Molt bé, aquí ara, si jo li dic tanca, la nota ja queda guardada directament. Ara aquí veieu, jo li clico a tanca, a la part de baix. Aquí no posa pas. Aquí posa tanca, per això us deia que jo ho faig des de l'ordinador perquè surten més coses. Amb el telèfon pots tirar enrere, amb la fletxa enrere. Veieu, aquí la guardo, veieu, i ja m'ha quedat la nota aquí guardada. Jo ara ho faré des del telèfon. Agafo el telèfon, vaig al mes, vaig aquí al mes, afegeixo una nota, poso diferents coses, li poso un títol, exemple 2, i aquí, com comentaves, veus que aquí no surt el tanca, com deies, no surt el tanca, però aquí dalt hi ha una fletxa enrere. Clico la fletxa enrere i ja ha quedat la nota guardada. Directament. Ja està, sí. Ja està. La gran diferència que hi ha del telèfon a l'ordinador és que les eines estan com més comprimides i no es veuen tant. Clar, si tu veus tanca, identifiques clarament. Ara, si no veus tanca, dius, bueno, i si ara apreto la fletxa, què passarà?
S'esborrarà la nota, la guardarà, no la guardarà? Doncs és per això que hem d'anar provant una miqueta per veure què va passant. Fixeu-vos que ara la nota 2, l'exemple 2 que l'he guardat des del telèfon, ja me l'ha afegit i l'estem veient des de l'ordinador. I aquesta altra que he fet des de l'ordinador em surt aquí en el telèfon. Les dues notes surten aquí. Jo ara, aquesta nota que he obert des de l'ordinador, la puc obrir des del telèfon i la puc modificar. Aquí, òbviament, a la part superior em surten unes eines i a la part inferior surten unes altres, com la nota aquí oberta. Jo ara aquí ja podria directament, si apreto aquí al mig, veieu, jo apreto aquí al mig i ara ja em permet escriure. Jo aquí ja puc anar escrivint i afegint dades a la nota. A la part superior hi ha com una xinxeta. La xinxeta és perquè tu de les notes que tens, la que tingui xinxeta seran les que estaran a dalt, sortiran sempre a dalt. És a dir, si tu tens dues notes, les dues estaran a dalt. Però si en tens 20, les que tinguin xinxeta estaran a la part de dalt i les altres estaran a baix. És a dir, serien les prioritàries. Sense ser recordatori, però dius aquestes notes són més importants, per tant me les poso a dalt. Seria això. Però a mi ara m'ha desaparegut la xinxeta. Sí, quan surts de la nota desapareix la xinxeta. Veus aquí, ara aquí no surt cap xinxeta. Quan tu estàs dintre de la nota tens xinxeta, quan surts de la nota ja no hi ha xinxeta, perquè la xinxeta és una eina per la nota. Al costat de la xinxeta, que jo la puc clicar, veieu ara aquí la xinxeta està en blanca o la xinxeta està en gris. Si jo apreto la campana, llavors això és recordatori. Si apreteu dintre d'una nota, apreteu la campana, us sortirà el recordatori i aquí diu demà al matí, a les 8, per exemple, demà al vespre, dijous al matí, o, per exemple, una que és molt interessant és casa, és a dir, quan arribi a casa me recordarà el telèfon que tinc aquesta nota. Aquí podria ser una nota que digués quan he sortit de casa he posat la rentadora. Quan arribi a casa m'haig de recordar de treure la rentadora. Clar, si jo poso l'alarma a les 8, igual arribo a les 7 o igual arribo a les 9. Llavors no em sonarà quan estigui a casa. Però si li dic al telèfon aquesta nota me la recordes quan arribi a casa, independentment de l'hora que sigui, jo quan arribi sonarà el telèfon i em dirà treure la roba de la rentadora. Perquè aquesta alarma està bé en aquest aspecte perquè te recorda quan arribes, en aquest cas, a casa o quan arribes a la feina. Tu li pots dir, em recorden que truqui en Pepito quan arribi a la feina. Doncs també seria aquesta. Quan arribis a casa o quan arribis a la feina. Seria això. El recordatori, Recordatori, que seria la campaneta. La campaneta, recordeu que estem dintre d'una nota, surt la xinxeta i surt la campaneta. Si cliqueu la campaneta llavors sortiran tot un seguit de recordatoris demà al matí, que això és aproximat, tu li pots dir demà al matí a les 8 o demà al matí a les 10, tu li pots canviar, però són preconfigurats. I després a la part de baix això de casa o la feina. De data i hora, també, aquesta també està bé. Exacte. Sí, que tu ja pots dir tal dia, tal hora. És interessant per aquest aspecte. Bueno, aquesta perquè no me'n recordo mai això la poso de vegades. I sota, si us fixeu, sota del tria una data i una hora, hi ha una que diu tria un lloc. És a dir, aquesta nota et recordarà que la tens quan arribis a aquell lloc. És a dir, jo ara m'haig de recordar, quan vagi a tal lloc m'haig de recordar de preguntar no sé què. Quan jo arribi a aquell lloc, em dirà, pim, em recorda't de preguntar-ho. Llavors ho veuré i ho podré preguntar, per exemple. Si no vull fer cap recordatori, simplement apreto la nota o tiro fletxa enrere i ja està. Veieu? Això, des d'aquí al telèfon, ja ho hem vist, i des d'aquí, veieu, des d'aquí a l'ordinador, he obert la nota, tinc aquí el títol, la xinxeta està aquí dalt, i aquí tinc la campaneta. Si jo apreto aquí la campaneta, veieu, tot això com dèiem, recordatori, que ja em diu, avui més tard, demà, la setmana que ve, quan arribi a casa, quan arribi a la feina, tria data i lloc, data i hora i tria un lloc. Llavors tu selecciones, llavors dius, bueno, doncs selecciones i ja ho tens. Altres característiques que tinc tant, totes aquestes característiques les tenim tant des del telèfon com des de la tablet, com des de l'ordinador, com des de qualsevol dispositiu que obrim aquesta aplicació.
I ara jo, per exemple, vull mirar una nota de les meves amb el mòbil de la Carme, ho puc fer, no? Sí, però hauries de posar-hi la teva adreça de correu electrònic i la teva contrasenya, i llavors podries accedir a l'aplicació, et sortirien. Aquí el que és important és que veus, tu aquí tens, la sessió està iniciada amb un usuari, i tu veuràs les notes d'aquell usuari. En aquest cas has de canviar l'usuari i posar la contrasenya d'identificació per poder accedir. Una altra eina també que és interessant és aquesta d'aquí al costat que diu col·labora, surt com un dibuix d'una persona amb un mes. És a dir, podem tenir una nota compartida amb diverses persones. Des del telèfon, aquí als 3 punts de l'esquerra, quan tenim la nota oberta, veieu que posa col·laborador, que diu envia o col·laborador. En aquest cas, si cliquessis aquí, el que et demanaria és el correu electrònic de les persones amb les quals tu vols compartir aquella nota. Un exemple seria una llista de la compra. Imagineu-vos que fem una festa i hem de comprar coses, i llavors, vinga, doncs anem a apuntar tot el que hem de comprar. Compartim una nota, tots posem el que hem de comprar i tenim una llista. Escolta, que jo avui baixo a Barcelona i hem de comprar una cosa a Barcelona, doncs mira, com jo ho veig aquí la nota, ja ho puc anar a comprar directament i us ho puc comentar. D'aquesta manera ens estalviem d'estar-nos enviant correus, d'estar en grups de WhatsApp, passant-nos notes amunt i avall, tot això. És una llista de la compra compartida. Qui diu una llista de la compra pot ser qualsevol altra cosa, és interessant. A l'hora d'anar a comprar, per exemple, en una casa, que dius una casa, qualsevol persona d'aquella casa pot anar a comprar. Tu apuntes totes les persones d'aquella casa i llavors jo vaig a comprar, doncs miro la nota i ho puc comprar jo. Si vull afegir alguna cosa, ho puc afegir i tant ho puc veure jo com l'altra persona o altres persones. I la nota que tu envies al contacte li arriba a l'altre al Gmail? Li arriba un avís conforme té aquesta nota, si té l'aplicació descarregada, la té activa, ja li surt directament nota compartida. No, t'arribarà un avís conforme en Jordi ha compartit una nota amb tu. I a partir d'aquí tu ja saps que tens aquella nota i que és una nota compartida amb altres persones. O sigui, t'arribaria un avís conforme t'ha arribat la nota o que algú ha compartit una nota amb tu i llavors tu des d'aquí veuries la nota, que tens una nota compartida i tu ja saps que el que tu escriguis allà no és una nota privada teva, és una nota compartida amb altres persones. I el que escriguin els altres, clar, potser tu entres un dia i dius, això jo no ho he apuntat. Bueno, clar, perquè hi ha altres persones col·laborant en aquella nota. Llavors, tothom pot anar escrivint en aquella nota, perquè és una nota compartida amb diverses persones mitjançant el correu electrònic i que s'actualitza en el moment que qualsevol persona afegeix o treu informació. Seria això. I quantes persones hi poden col·laborar, les que vulguis? Tu vas afegint correus i ja està. Sí. Això és molt important. Més que important o no, és una eina que està, potser tu dius aquesta la trobes poc interessant i potser hi ha una altra persona que diu, ostres, això ho faré servir molt. I el correu ho has d'escriure a mà o pots fer-ho automàticament des del Gmail? Tu, quan vas escrivint el correu, si és un correu que ja el tens memoritzat, quan comences a escriure ja t'aniran sortint les persones que tenen comença aquell correu per aquelles persones. Si és una persona que no el tens afegida, llavors sí que l'has d'escriure sencer. Aquí recordem que totes les aplicacions estan interconnectades. És clar, tu aquí poses un correu, clar, t'agafa, si la tens a l'agenda, doncs te'l posarà. Si no, doncs l'hauràs d'escriure sencer. Això. Aquí seria el segon. Recordeu que aquí, per veure-ho des del telèfon, sempre, si no ens surten aquí les icones, hem d'anar als 3 punts. Aquí veieu que tinc moltes més icones i també tinc els 3 punts, perquè hi ha més opcions sempre des de l'ordinador. Per un tema de pantalla, bàsicament. La pantalla de l'ordinador és molt més gran que la del telèfon, per això tenim més eines. I buscar-ho des del telèfon costa més. O sigui, amb l'ordinador tu obres la pantalla i ho tens més o menys tot en pantalla. Amb el telèfon les has de buscar. I com us comento moltes vegades, sempre les hem de buscar en els 3 punts, les hem de buscar en els 3 punts, a les 3 ratlletes, a la roda d'entrada de configuració, perquè no tot surt. Clar, aquí veieu aquí, a mi em surten totes aquestes eines, aquí només em surt el mes i aquesta de colors, que és la que veurem ara.
Veieu que surt com una paleta de colors? Sí. Aquesta paleta de colors és per donar-li color a la nota. Val. Amb la plata de Pot ser just a la part inferior, quan obres la nota amb la nota oberta, veuràs que surt com una paleta. Al costat quan cliques als 3 punts, Això que hi ha en piquets. si quan tu piques els 3 punts dintre de la nota, mira, Colors. aquí, veus? Va. Aquí, veus? Aquí tens colors, sortiran colors. Tema colors. El tema color pot ser simplement perquè m'agrada posar-li colors i ja està. colors què? A la nota, veus? I aquesta nota la puc posar, per exemple, veus? La puc posar d'un color o d'un altre. Simplement la nota, tens el color de fons, el canvies. O puc posar, doncs com ara aquí, veieu, un llibre o una altra eina. Per un costat, tema colors, perquè quedi més maca, i ja està. Per una altra banda, un tema pràctic, és a dir, imagineu-vos que tenim notes de diferents temes. Per dir alguna cosa, tenim notes dels nens, notes de la feina, notes de l'associació de no sé què. Cada tipus de nota et poses un color. Jo sé que les notes dels nens són les verdes, jo sé que les notes del club de piscina són les blaves, sé que les de la feina són les liles. D'aquesta manera, quan tu veus un color ja associes el contingut que té aquella nota sense llegir-lo, ja saps pel tipus de colors. És una mica això. Treure-ho, tires enrere amb el punt. Sí, vens aquí, obres un altre cop la paleta de les notes i aquí li dius la primera, que seria sense color. Cliques aquí i li dius sense color. Jo diria que és aquest. No. Doncs aquí tanques i ja està. Aquí ja quedaria sense color. Bueno, aquí també hi ha, jo tinc un pincel. Sí, hi ha un paisatge. Tenim la possibilitat de posar-hi color Jo sí que ho faig. o la possibilitat de posar-hi un paisatge. Que són com dibuixos, serien aquests aquí. Pots triar, en funció del que ens interessi. Mira, per exemple, jo ara veig això, i dic, ostres, aquest llapis m'agrada, me'n vaig a fer una nota nova, clico al més. I des d'aquí, ja en els puntets, clico als puntets i em surten, suprimeix, fes una còpia, envia, col·labora, etiquetes, tiro enrere, aquí al més, veieu aquí tinc els, no sé si es veu, aquí al costat tinc els puntets i a l'altra banda tinc un més. Aquí en el més, si no és un és l'altre, vull dir, això és anar mirant. Els puntets horitzontals, també. Em diu, fes una foto. Vaig a fer una foto i faig una foto. Clac. Aquesta foto no se'n va a la galeria, que també. Aquesta foto es queda com a nota. El que tu deies, abans li faig una foto a un arbre per veure quin arbre és, jo ara aquí li dic acceptar i aquesta nota li poso aquí. Mirar quin llapis és. Mirar. Mira, vale? Jo aquí tiro enrere i aquesta nota, ara em sortirà aquí baix, veieu, ja tinc una nota amb text, amb títol i amb la foto. Ja directament. I ara aquí. Ens permet, si fas la foto de l'arbre, aquest ens permet saber el nom de l'arbre, no? Des d'aquí no. Des d'aquesta no. Seria amb l'aplicació Lens. Aquella sí que tu fas la foto i te detecta la foto i et diu què ja hi ha. Mira, ara ha sortit el llapis. Llavors jo tinc aquesta nota ja sincronitzada i em surt directament. Veieu aquí les notes, totes les eines, mira quin llapis és i ja tinc això. Llavors, clar, és molt diferent d'anar a la botiga i dir vull un llapis que és de color negre, que té una línia no sé què, que no dius no, vull aquest llapis. Canvia molt, no? És el que diem, una imatge val més que 1000 paraules, no? En aquest cas jo arribo allà i dic mira, vull aquest llapis i ja està. Potser si aquest llapis me'l guardo com a foto a la galeria de fotos, entre totes les fotos que hi ha allà, quan arriba a la botiga començaré, espera un moment que t'ensenyo una foto. Diran, vale, quan la trobis m'avises, que jo vaig atenent altra gent. Llavors aquí vas directament a les notes, ja és un tipus de foto, però ja no és una foto normal, o sigui, aquesta foto no té cap connotació artística, simplement és informació.
Per tant, un cop hagi vist aquesta foto i l'hagi ensenyat, ja directament puc agafar, obrir la foto o la nota i des d'aquí ja vaig o al signe més, per aquí vaig marxant, o a les 3 puntets i d'aquí li puc dir suprimeix i suprimeixo la foto. Jo ja ha quedat anul·lada automàticament, directament i ja està. Aquí, si jugueu molt amb notes, si cada cop tens més notes i més notes i més notes, ja arriba un moment que pots dir, uf, tinc un cacau aquí que ja no m'aclaro. En aquest cas, llavors és ja quan podem agafar el tema de les etiquetes, i les etiquetes ja, aquí no hi surt, aquí no hi surt. Si feu un clic aquí a les 3 ratlletes, us sortiran el tema de les etiquetes. Ja posa aquí, crea una etiqueta nova. L'etiqueta nova és tenir un tema. És a dir, igual que us he dit abans de tenir colors en funció del tema, aquí podem tenir etiquetes en funció del tema. És a dir, notes dels nens, color verd, però paral·lelament és l'etiqueta nens. De manera que quan jo aquí li digui fes una cerca i digui nens, em sortiran totes les etiquetes dels nens. Tu pots posar l'etiqueta i posar-hi nom, de manera que diguis, les notes del club de natació piscina són blaves, però també tenen una etiqueta que és piscina. De manera que quan jo poso piscina, aquí faig una cerca de piscina, em sortiran totes les notes relacionades amb la piscina. Si en tenim 3 notes, això no cal. Si en tenim 10, no cal. Però si en tens moltes notes i fas servir molt aquesta aplicació per temes particulars, temes d'associacions, temes d'esports, temes de feina, pots tenir aquí moltíssimes notes i llavors això sí que ja comença a tenir més sentit. Jo us ho comento perquè ho sapigueu, però poder no ho fareu servir mai. Simplement és això, un tema que és de notes i està. Nota que jo escric i nota que jo esborro, per exemple aquesta, vinc aquí, dius aquesta no la vull. Vinc aquí i li dic suprimeix la nota. Ostres, no, que m'he equivocat, que no era aquesta. Me'n vaig a la paperera i aquí surten totes les notes que tens. Les pots recuperar o les pots esborrar definitivament. Si jo ara li dic buida la paperera, em tornarà a preguntar vols buidar la paperera? Totes les notes que hi hagi se suprimiran permanentment. I aquí no diu acceptar, diu buida la paperera. Per tant, difícilment arribaré a eliminar del tot una nota sense ser conscient. Perquè, clar, li hem dit, primer l'hem enviat a la paperera, i de la paperera l'hem dit buidar la paperera, i de buidar la paperera em diu, estàs segur que vols buidar la paperera? I dius, home, 3 vegades, pots saltar un semàfor, però 3 ja és una mica sospitós, no? I ara dic aquí buida, i ja estaria buida, i ja estaria. Des d'aquí tindria les notes i ja està. Des del telèfon també tenim, quan jo li afegeixo una nota, igual que li puc afegir una imatge, i em diu fes una foto, afegir una imatge, dibuix, i hi ha gravació. Gravació, que gravació simplement és veu. Aquí l'he afegit, clico aquí i li dic gravació. Hola, estic gravant una nota de veu. Ja està, queda guardada. Ara aquesta nota, veieu, ja em surt aquí en l'ordinador, ja la tinc aquí. Fixeu-vos que em surt com a àudio i com a text. Si jo clico aquí, em sortirà l'àudio. Aquí tindria i tinc també el text. Te demana que permís per accedir al micròfon. Això sí. Clar, tu pots tenir una nota amb text, li pots afegir una imatge que tinguis guardada o fer una foto i a més afegir una nota de veu. És una nota amb veu, amb imatge i amb text i amb un color de fons, per dir alguna cosa. I que visualment què veus? Tu veus això, o sigui, quan tu mires la nota, veus? Veus aquí un triangle.
un triangle aquest del reproductor. Veus, jo aquí estic veient la nota escrita i estic veient aquest triangle que em denota que si apreto aquí, veus, jo ara obro la nota, si ara obro una nota, veus, ja em surt aquí el text, aquí tinc el text, podria afegir-li el títol, i em diu 24 de novembre a les 18 i 29 hi ha una nota de 4 segons. Si cliques aquí, es reproduirà la nota, en aquest cas de veu. Encara, de moment, tens o imatges estàtiques o veu, no hi ha vídeo. Però tot és qüestió de temps. Qualsevol dia obres aquí i t'apareix així gravar un vídeo. Llavors també tindrem un vídeo dintre de la nota. De moment no s'ha cregut interessant i per això no hi és, però potser demà consideren que és interessant i t'ho afegeixen. Clar, cost d'aquesta aplicació, 0. Hi havia, abans que aquesta aplicació, hi havia, i encara hi ha aplicacions que tots aquests serveis te'ls donen de pagament i has de pagar per tenir-ho. Va sortir aquesta aplicació de Google i la meitat de les que eren de pagament s'han anat a pique. Perquè, clar, això és una aplicació. I és el que diem, si aquest servei nosaltres ja el tenim, doncs podem aprofitar en funció de les necessitats que tinguem. Igual ara avui en dia no teniu necessitat, però igual de cares, jo què sé, de cares a les festes, munteu alguna festa o algun jo què sé i diguis, ostres, doncs mira, doncs agafem aquella aplicació de notes i ho apuntem allà. Això són opcions. I aquí ja veieu que en cap lloc surt res de subscripcions, ni pagaments, ni res. I si les borres d'aquí també queda esborrada. Sí, sí, en teoria sí. Sí. Això passa sovint quan ara vam veure la primera part del núvol i ara falta veure la segona. És molt probable que quan anem al núvol trobem coses allà que diguis i això no sé ni d'on ha sortit, o diguis això era jo que vaig perdre, que no... I potser fa anys que està allà. Perquè ara ja parlar del núvol, més o menys ara ja tots sabem que tenim núvol, però fins fa 4 dies tu arribava a fer una formació de núvols i parlava, a veure, qui té núvol? I tothom deia, jo no tinc aquestes coses. I llavors dius, obre el telèfon, ves al Drive i mira, ostres, jo també ho tinc? Tens mòbil? Sí, doncs llavors ho tens. És que una mica és això, ja anirem veient, igual que passarà amb els maps i tot això. Penseu que l'única manera de que no tinguin informació del que fem és no tenir això. Si tens això, estàs donant informació. Oi que utilitzem totes aquestes aplicacions de manera gratuïta, o la majoria? Gratuïta no són, ja ho vam comentar un dia, o sigui, estem parlant de les nostres dades. De manera anònima, de tot el que vulguis, però són les nostres dades. Llavors, d'alguna manera, és dir, bueno, ja que els estem donant una informació, traiem nosaltres també partit d'aquesta informació que els estem donant, perquè si no només el que fem és donar-ho. Donem de tot però no traiem res a canvi, en canvi d'aquesta manera podem aprofitar aquestes eines per alguna cosa. Aquesta seria notes i recordatoris, ens agafaria les dos vessants. Hi ha telèfons que tenen les notes i tenen també els recordatoris. Ara ja estan agrupant i també és veritat que cada cop més aquestes aplicacions de notes tu les pots tenir connectades al núvol també. Però amb Google el tens connectat al núvol segur. En canvi, l'aplicació de Samsung, per exemple, jo aquí tinc una aplicació de Samsung de notes, que és la que feia servir habitualment, i encara la faig servir de tant en tant. Clar, què passa? Que si aquella aplicació de Samsung jo no tinc activat el núvol de Samsung, clar, les notes només estan en el telèfon, no estan en el núvol. En aquest cas jo tinc l'aplicació de Samsung sense connectar al núvol, per tant les notes de Samsung només estan en aquest telèfon. En canvi les de Google sí que estan connectades al núvol, però no perquè ho hagi configurat jo, sinó perquè ja va directament allà. Però Jordi, és interessant també tenir el núvol de Samsung? Això ja és a criteri personal, és a dir, en el cas habitual tenim 15 gigas en Google. Amb aquestes 15 gigas en fem prou? Amb les funcions que ens dona Google en fem prou? O potser Samsung t'ofereix alguna cosa que Google no t'ofereix i t'interessa. Què has de fer per tenir l'aplicació, el núvol de Samsung o de Xiaomi o de Huawei o de LG o de que sigui? Has de posar el teu correu electrònic i posar una contrasenya per accedir a aquell altre núvol. En el cas de cadascú,
la marca del telèfon en concret ens dirà quin núvol ens ofereix i quins serveis ens dona, i a partir d'aquí nosaltres triem. Quan et compres un telèfon, o quan obres un telèfon, normalment et surt benvingut i bla, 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 i amb aquest telèfon pots optar a tots aquests serveis. Si vols optar-hi, has de posar el teu correu electrònic i contrasenya. Llavors, a partir d'aquí hi ha gent que ho agafa i altres que no. Jo el de Samsung el tinc més per veure com funciona i utilitzar, que no pas realment informació no en tinc guardada, perquè utilitzo altres núvols, però per veure com va i quines novetats té i com funciona un, com funciona l'altre, més que res per tema professional, per saber com funciona. Podem tenir tants núvols com vulguem i podem tenir tants serveis com vulguem, sempre i quan després, clar, sapiguem ben bé el que tenim, perquè si no el que anem fent és obrim portes i al final hi ha tantes portes que hi ha un corrent allà que pot ser perillós i acabarem tots refredats. I diu element de la llista. Sí, doncs per afegir elements, si tens una llista amb la qual vaig afegint línies i tu les pots tatxar o no. Allò que dius, això ja ho he fet. Per exemple, doncs ara me'n vaig a Olot. Me'n vaig a Olot, afegeixo una nota, creo una nota i li poso aquest símbol, diu caselles de selecció. Jo ara aquí poso anar a sopar, anar al cine. Veieu que m'està posant una casella de selecció al costat? Sí. De manera que són tasques que jo un cop ja les he fetes, les clico i me les marca com a fetes. I me les posa a baix. Jo ara aquí clico aquesta, pam. I ara aquesta nota que jo tenia aquí, anar a sopar, com ja ho he fet, l'he clicat i ja m'ha dit, només et queda anar al cine. I aquesta automàticament ja me l'ha dit un element completat, ja l'he posat. Com a la llista de la compra. Tu quan tens una llista de la compra en paper, què fas? Amb el fluorescent vas tatxant. Vas tatxant o vas fent un asterisc o alguna cosa. Doncs aquí tu vas amb el telèfon, en el moment que cliques, aquell element ja et passa al final. De manera que tu a dalt sempre tens les coses que et falten i les que ja tens et passen al final. Amb el fluorescent, espera, a veure, on està aquesta, vas mirar la nota, tens una aquí, una aquí, una aquí, en canvi aquí saps que sempre te les van organitzant depenent de si estan clicades o no. Millor que dius, ai no, que tinc més gana, avui tornen a sopar. Doncs la desmarques i ja torna a estar activa i ara ja podem tornar a sopar. Seria això. Serien les notes. Des del telèfon, quan obrim una nota nova, en el mes, aquí ens sortirà fer una foto, afegeix una imatge, dibuix, gravació o al final que diu caselles de selecció. Si cliques caselles de selecció, automàticament te sortiran aquestes caselles i li vas afegint i ja està. Ara me'n vaig al calendari. Aplicació calendar, l'aplicació en si es diu calendar o calendari o calendario, digueu-li com vulgui, però aquí ja el format és diferent. Aquí, calendar. Normalment tots els telèfons tenen un calendari. Podem tenir l'aplicació del calendari del telèfon, la que ve, de la marca que sigui, i podem tenir també l'aplicació de Google. L'aplicació de calendari de Google és la que et surt un 31. El quadrat de colors, veieu el blau, el groc, el verd i el vermell, i a dintre posa un 31. Aquest és el calendari de Google. Te l'has de baixar, aquesta? Si no el tens, l'has de descarregar de la Play Store. Igual que hem fet abans del Google Keep, seria descarregar-nos el calendari. Pot tenir les mateixes funcions d'aquest calendari que tenim aquí? Diferències. O sigui, ara, per exemple, ja comentava, jo tinc 3 calendaris. Normalment tens el calendari que ve amb el telèfon. Aquest és un Samsung, doncs té el calendari de Samsung. Pots utilitzar el calendari, evidentment, el calendari que tu vulguis. Calendaris, si vas a buscar a les aplicacions, a la Play Store, o en el cas d'Apple a l'App Store, tens multitud de calendaris. Pots descarregar-te el que t'agrada més i utilitzar-los. Diferències. D'entrada, si jo utilitzo el calendari de Google, està en el núvol. Per tant, se sincronitzen tots els meus dispositius. És a dir, si jo afegeixo un esdeveniment des del telèfon, quan miri el calendari des de l'ordinador em sortirà.
en la icona de l'aplicació del calendari de Google és un quadrat amb un 31 al dintre. Utilitza el calendari que vulguis, et sortirà en el mòbil i ja està. Però si utilitzes diversos dispositius, ordinador, tablet, telèfon, el que sigui, doncs una aplicació de calendari com la de Google és més útil o dona més possibilitats perquè la tens en el núvol i és més fàcil de sincronitzar. A l'hora de treballar dintre del món de l'empresa, el calendari de Google és un dels més utilitzats, perquè primer de tot és eina gratuïta i segon, te dona moltes eines que altres calendaris no et donen. Seria un dels més utilitzats. Aquí, a més, si tenim en compte que Google dona moltes més aplicacions, clar, pots sincronitzar-les. Si jo ara convoqués imagineu-vos que la setmana que ve no fem classe presencial, la féssim en línia, per el que fos, imagineu-vos pandèmia, diguem-ho fluixet, que no ens sentin, però que ens tanquessin tots i que bla bla. Com us faria arribar la reunió per fer la classe en línia mitjançant el Google Calendar? Jo aquí vindria al mes, li diria crea, que era un esdeveniment. Vindria aquí, li diria crea, ho puc fer també des del telèfon, però des de l'ordinador és més fàcil de veure. Llavors creo aquí, li diu esdeveniment, tasca o programació de cites. Si jo li dic aquí esdeveniment, llavors aquí afegeix un títol, esdeveniment, tasca, recordatori, programació de cites, dia i hora, cerca una hora, afegeix convidats i afegeix una videoconferència. De manera que en el moment que jo posés aquí el títol, posés aquí classe d'informàtica, esdeveniment dijous, dia 1, de 5 a 6, per exemple, o de 6 a 7, afegeix convidats, us posaria tots els vostres correus electrònics, que prèviament me'ls heu de donar, òbviament, i després li diria, afegeix una videoconferència. A vosaltres us arribaria un esdeveniment que podríeu afegir al vostre calendari i dijous que ve clicaríeu allà i automàticament us connectaria la càmera del telèfon o de l'ordinador i ja accediríeu a la reunió en línia. Per això que no és només una utilitat a nivell d'apuntar-se a l'hora del metge per demà. O sigui que dona molt de ser a nivell professional. Això ho explico ara a nivell de classe, però també podríem dir, imagineu-vos ara que teniu família per tot el món i per Nadal o per l'aniversari de qualsevol persona, diguis, doncs ens connectem i fem una reunió i estem tots xerrant i ens veiem. També és una possibilitat. Abans ho fèiem a través de Zoom. Sí, el que passa que el Zoom és Zoom. En canvi això és el calendari amb els contactes, amb l'aplicació de Meets. Clar, són totes les aplicacions que ja tens allà. Tu, en el moment que aquí posis una persona, Google ja se'n va a contactes, veu que aquella persona té un correu electrònic i ja te'l posa automàticament. I ja te l'afegeix al calendari i reparteix el calendari a les persones que tu l'has dit. I tu entres al calendari, cliques sobre l'esdeveniment concret, ja et sortirà, ja et dirà accedir a la reunió i si és aquell dia, aquella hora, quan cliquis, entraràs directament a la reunió. I se't connectarà la càmera, el micro i ja... Mira, ara estic obrint aquest calendari, aquí tinc el mes, ara jo estic veient els esdeveniments del dia d'avui, si li vaig al mes, em sortiria esdeveniment, clico aquí, surt recordatori, tasca i esdeveniment, clico aquí esdeveniment, i aquí, si marxo cap a baix, veus? Més o menys, clar, em surt el mateix que tinc aquí en pantalla, però més reduït. I si vaig baixant, a sota de les persones et diu afegeix una videoconferència. A sota de afegeix persones. Si tu poses en el calendari, agafes les dades d'una persona i poses que aquella persona va néixer el 24 de novembre, quan arriba el 24 de novembre, al calendari et surten la felicitació. De manera que tu pots, si ho tens apuntat, clar, òbviament si ho tens apuntat, jo en aquest cas, avui que obro el calendari aquest matí, veig que la meva cunyada avui fa anys i bum, ja l'he felicitat. Oh, quin detall, què tal? I és que això ja...
Jo no em podia oblidar d'aquestes coses. Ara quan vegi el vídeo em dirà, ai, punyetero! Oficialment, com que la data de naixement, el Google tot això t'ho demana, doncs ja sap la data de naixement. Clar, la teva sí, però clar, la dels altres. Em feliciten a mi. Exacte. Tu, si tens dues fitxes, ho hi agafaria. La teva sí que tu li has posat pel tema de la majoria d'edats, que us vaig comentar l'altre dia. Però clar, si tu poses dades d'una altra persona i poses la data de naixement, llavors el calendari, o sigui, tot i que jo l'he posat, o sigui que ho afegeixes a contactes, al calendari et surt la data de naixement d'aquella persona que has afegit a contactes, perquè clar, són aplicacions que estan connectades, és tot el mateix de Google. És diferent que tu diguis, faig servir el calendari de l'empresa X i els contactes de l'altra empresa. Doncs, si no els obligues a que es connectin, clar, mai sabran uns als altres quin dia és l'aniversari d'aquella persona que tens a l'altra aplicació. Clar, seria una miqueta això, perquè està tot interconnectat. Avui, veieu, avui, novembre 22, del 22, dia 24, aquí estem l'hora. Si jo vull afegir un esdeveniment, des del telèfon, a baix de la pantalla us sortirà un mes, aquest d'aquí, crea un mes. Des d'aquí jo també puc clicar directament aquí sobre, faig doble clic i ja em surt d'aquí. Afegeixo un títol, poses el títol, la data i hi ha la possibilitat de dir tot el dia. Tot el dia és un esdeveniment de tot el dia. O sigui, informàtica tenim d'una hora a una hora. Ara bé, l'aniversari és tot el dia. Tu pots definir que sigui tot el dia. D'aquesta manera que tu pots dir, doncs mira, haig d'anar-hi a aquell lloc a aquesta hora o puc anar-hi tot el dia perquè està obert. Pots posar-ho d'una manera o d'una altra. Aquí baix li afegiríem si es repeteix o no es repeteix. O sigui, la classe d'informàtica, oi que és cada dijous de les 6 a les 7, per exemple, o de 2 quarts a 2 quarts, doncs tu pots dir, aquest esdeveniment es repeteix. I dir-li, es repeteix fins a l'1 de juny. De manera que fins a l'1 de juny, cada dijous et sortirà al calendari apuntat. No has d'apuntar-ho cada setmana. És una mica com el contactes. Recordeu també alguna vegada que us he parlat de contactes, que si nosaltres tenim dintre del telèfon, tenim contactes. I allà poses tots els contactes. Quan canvies de telèfon, tenim un problema. Què fem? Et descarregues l'aplicació de contactes de Google, els contactes se te'n van a l'aplicació de Google, o sigui, es dupliquen, per dir d'alguna manera, i quan tu agafes el telèfon nou, quan descarregues l'aplicació de contactes de Google, tots els contactes passen al telèfon nou. Amb aquest truc t'estalvies d'anar copiant contactes o anar-los apuntant, i així. Amb els esdeveniments iguals. Tu pots fer servir el calendari de Samsung, perquè t'agrada més el format o el disseny, però si el tens sincronitzat amb el calendari de Google, quan tu obris l'ordinador, obris la tablet o canvis a un telèfon d'una altra marca, tindràs tots els esdeveniments programats. Encara que siguin un d'aquí 3 anys, perquè de vegades vas al metge i te diuen vine d'aquí un any. Ostres, d'aquí un any o m'apunto o no me'n recordo. Encara que canvis de telèfon no hi ha problema, perquè tu tens apuntat. I aquí, com us comentava, tens si repeteixes o no, i una mica més a baix, aquí tenim notificació. Una cosa és que t'ho digui al telèfon, però si jo no em miro el telèfon, no m'enteraré. Tu li pots dir, recorda'm que hi ha aquest esdeveniment, amb una notificació. I li pots dir, recorda'm, fixeu-vos, vull dir que pots dir-li minuts abans, hores abans, dies abans o setmanes abans. I pots fer que te notifiqui mitjançant una notificació, és a dir, et surt un avís en el mòbil, pum, d'aquí mitja hora has de fer això. O mitjançant un correu electrònic, t'envia un correu i te diu, escolta, recorda't que demà has de fer això. Pots triar, configurar-ho com vulguis. En aquest cas, jo us diria, és una eina que tard o d'hora, en algun moment, el metge, per exemple, sempre hem d'anar, o algun esdeveniment d'aquests que dius, ostres, que me'n recordo que hi ha un concert, o vull anar al teatre, t'ho apuntes, veus com funciona. A mi m'és molt pràctic, perquè sé que ho apunto i ja m'ho puc oblidar. Ja ho tinc allà apuntat. I després no vas patint que dius, ai, ara no sé si m'ho he apuntat, si m'oblido d'alguna cosa, si haig d'anar a algun lloc, si no. I a partir d'aquí, com cada cop hi ha més cosetes d'aquestes, doncs tens apuntat i ja està.
I bueno, després hi ha altres eines com els colors, també li pots afegir colors, si vols d'un color o d'un altre, en funció de si és un tema personal, si és un tema de feina, si és un tema del que sigui, ja estaria. I aquí baix pots posar-hi també una descripció de què és el que anem a fer. Tinc un sopar, vale, de què és el sopar? Doncs és un sopar de feina, és un sopar d'amics, és un sopar que sigui, i una cosa molt important també, que està per aquí dalt, la ubicació. Perquè no és el mateix que a les 10 del matí em digui que d'aquí 10 minuts has d'estar a l'Hospital d'Olot que haig d'estar a l'Hospital de Girona, perquè si és a Girona ja no arribo. Quan tu li poses la ubicació, en funció d'on estàs i a on has de ser-hi, t'avisa amb antelació. No és el mateix anar a 5 minuts de casa que anar a 1 hora de casa. Llavors has de calcular els temps i tot això, i te pot dir. És més, això relacionat amb el Maps, et pots trobar que vagis... Això és un cas real que em va passar ja fa molts anys quan vaig descobrir aquesta funció. Baixava cap a d'Olot, anava cap a Palafrugell, i normalment sempre anava per Figueres, mirar més còmode. I quan arribo a Besalú, el GPS em diu, del Google Maps, em diu, ves per Girona. Sabrà ell per on haig d'anar, només falta que ara em digui per on haig d'anar a Palafrugell. Doncs va sortir marcat que a Figueres hi havia una retenció. I em va dir, si vas per Figueres arribaràs tard, si vas per Girona arribaràs bé. I vaig dir, doncs mira, vaig anar per Girona i vaig arribar bé. Sí, exacte, són eines que al fin i al cap, que estan allà, que estan en el mòbil i que com totes treballen de manera conjunta, doncs unes s'ajuden unes altres. I totes les estem fent servir, per tant, és tenir-ho. Aquesta és interessant per això. Jo us dic que a nivell d'empresa, moltes de les reunions, de les formacions en línia que m'arriben, perquè, per exemple, ara ja he de fer una formació per una empresa i t'envien eixes a l'esdeveniment i te l'envien per aquí. Normalment o te l'envien per Google o per Microsoft, són les dues que més s'utilitzen. I el Zoom també és veritat que s'utilitza molt per fer videoconferències, però el Zoom té un problema, que és una aplicació de videoconferències única i exclusivament. En canvi, Google és un paquet d'aplicacions i Microsoft és un paquet d'aplicacions i totes elles es connecten i les pots utilitzar de manera conjunta. De fet, ara Zoom estan mirant de com integrar altres aplicacions dintre de la mateixa plataforma, perquè clar, estan quedant en desavantatge respecte als altres. A nivell d'avui en dia, en el present, poder no, però de cara al futur, un futur més proper del que ens pensem, moltes vegades allò que diem, això no ho farem nosaltres. No us estranyi que les visites del metge les fem amb aquesta aplicació, que llavors t'envien directament per aquí, t'arribarà una notificació, tens visita al metge i la farem per videoconferència. Llavors t'arribarà i tu a les 10 del matí, en comptes d'anar a l'ambulatori, faràs clic allà, s'obrirà la pantalla i ja tindràs allà la visita del metge. Si tu t'has de fer proves, ja te diran que hi vagis. Diran, no, vine perquè t'hem de fer una radiografia o t'hem de fer alguna cosa, però que ens agradi o no ens agradi, igual que ens estan tancant els bancs, anirà per aquí.